Hola, hola, hola. Vale, avui m'agradaria parlar-vos de com fem reduccions de marxes, pujar i baixar, però en concret em vull centrar en baixar. Vale? El tema és el següent. Per algun motiu, sempre us costa més baixar de marxa que pujar. Sí? És com que tots teniu molt clar al vostre cap que pujar a marxa significa fer el que faré ara, que és dono gas, adapto la velocitat, pujo de marxa, sí? Repeteixo, dono gas, adapto la velocitat, pujo de marxa. En aquest cas, he pujat de tercera a cinquena, sí? Perfecte. Ara bé, quan ve la segona part, que és la de la reducció, us costa molt més. Fixeu-vos, veritat que per pujar de marxa primer hem adaptat la velocitat per poder-la pujar? Doncs per baixar és el mateix. Primer adapto la velocitat per poder-la baixar. Fixeu-vos, freno, adapto la velocitat, baixo de marxa, segueixo perdent de velocitat, adapto velocitat, baixo de marxa, segueixo perdent velocitat, baixo de marxa i em paro per fer l'stop. Bàsicament us volia explicar això. Per